que un nou model de finançament pot contribuir a la recuperació de la crisi econòmica a Catalunya i també a Espanya. Catalunya no es pot permetre quedar endarrerida en un moment delicat com aquest i ens cal més inversió pública i més serveis. Espanya tampoc es pot permetre que Catalunya no se'n surti. No seria intel·ligent, ni pràctic, ni convenient. Si la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut fos lesiva per al nostre govern, cosa que, repeteixo, no espero, tinc decidit convocar els líders de les forces parlamentàries per tal de sondejar la seva disposició a procurar que la resposta de les institucions i de la societat catalana sigui el més sòlida, majoritària i inequívoca possible, que aquest govern no caurà en la trampa de proposar al poble de Catalunya ni horitzons improbables ni camins inviables, però encara menys adoptarà una posició de resignada passivitat. Puc afirmar que mai s'havia governat Catalunya amb tant sentit de país com en aquests darrers anys, com ho demostra l'ampli consens parlamentari obtingut en la majoria de les lleis aprovades o l'important acord polític al voltant d'alguns dels pactes nacionals. Vull deixar clar que en un moment d'incerteses la ciutadania pot comptar amb la solidesa d'aquest govern, amb la vigència del projecte estratègic que el va fer possible i amb la voluntat renovada de continuïtat.